fer préstecs, cercar llibres i atendre a la gent són algunes de les feines que han de fer els bibliotecaris dia a dia. I són aquestes feines les que les ensenyen els nens i nenes que s'apunten a bibliotecari per un dia. Ens expliquen què consisteix aquesta proposta FB Mendoza. És una activitat que hem pensat per apropar la biblioteca als nens i consisteix en que venen dos nens cada tarda, de 6 a 7 i mitja, i ens acompanyen en la feina del dia a dia, el que sorgeixi d'aquí a la biblioteca. Estan una estona al préstec, els ensenyem la biblioteca, com funciona, algunes coses així de dins, coneixen el programa també que fem servir i després també endrecen una mica. La primera nena que va poder conèixer les feines d'un bibliotecari va ser l'Andrea Sanmerón. La primera cosa que li van ensenyar a l'arribar a la biblioteca va ser conèixer totes aquelles zones que no coneixia i com està endreçat el material. Més tard va aprendre a atendre les persones que volien fer préstecs i retorns, cosa que sorprenia la gent ja que se'ls feia estranya la situació. Ara, veus que posa préstec? Clara, encara. Molt bé. Aquesta proposta tindrà durada fins al 21 de juliol i s'hi podrà apuntar a tots els nens i nenes majors de 7 anys que estiguin interessats, ja que encara hi ha places lliures. Per poder-se apuntar a ser bibliotecari per un dia, només cal anar a preguntar a la biblioteca.